Bona tarda a tothom, espero que esteu molt bé. Us dono la benvinguda a Astrodeva, un espai on utilitzo les cartes del tarot i diferents oracles per donar-vos una informació sempre setmanal. En aquest cas, començarem per aquesta setmana del 22 al 28 de setembre, una informació de com anirà l'energia que us acompanyarà cadascú de vosaltres, indistintament del signe que sigueu. Si veniu del meu canal principal, Mensajes del Faro del Universo, us dono la benvinguda, espero que us agradi, i també una mica que quedi aquí ben a YouTube, no? Doncs que hi hagi un canal en català de tarot, crec que és una cosa bastant important. Tot i que, si és la primera vegada que m'escoltes, que em veus, t'adonaràs que no parlo el català perfecte, estic a poc aprenent cada cop més i, a poc vaig millorant, però de vegades faig alguna errada, o sigui que només et demano una mica de paciència, vale? Com veuràs, tenim aquí tres opcions. Tenim aquesta pedreta que és com un arc de Sant Martí, té tots els colors. Tenim aquesta pedra que té un color una mica més... És semblant a una celestina, però no ho és, aquesta no. I aquesta sí que és una pirita, O sigui, tenim l'opció 1, l'opció 2 i l'opció 3. Donaré aquestes tres opcions perquè triïs una de les opcions per veure l'energia per tu. Vinga, anem allà a començar amb aquesta lectura interactiva per aquesta setmana del 22 al 28 de setembre de 2025. Anem a començar per les persones que heu escollit de les tres opcions la de l'arc de Sant Martí. Vaig apartar aquestes dues i després aniré marcant en quina opció estic. Persones que heu escollit l'opció número 1. Setmana del 22 al 28 de setembre. Fixa't quines cartes que surten aquí. Segurament molts de vosaltres veniu d'una situació en què ho esteu passant una mica malament, no? Hi ha una situació del passat que ha fet molt de mal, que sembla que heu obert els ulls en una situació que potser fins ara no veieu amb la mateixa claretat, i és com que l'univers us la posa ara al front perquè veieu realment on estàveu equivocant-vos, no? On estàveu malgastant la vostra energia, sobretot, molt important això, perquè aquí hi ha com una sensació de he malgastat la meva energia amb una persona o amb una situació o amb un vincle que no era bo per mi, o sigui, per mi a nivell personal i per mi inclús a nivell terrenal, no? Llavors hi ha una situació que deixes enrere, la deixes absolutament. Pensa que aquesta carta, diguem que ja l'has transitat, val? Això és una carta que es deixa enrere, perquè jo les primeres cartes sempre les veig com les del passat recent. Continuem amb aquestes tres cartes que ens estan parlant de que tens un nou camí per davant, tens una situació que podries agafar les regnes de la teva vida i anar cap endavant i de dir, vinga, va, em poso les piles i començo de nou. O sigui, hi ha un recomençament en una situació que potser ho estaves passant una mica malament, però se t'està dient que espavilis, no? És a dir, que aprofitis l'oportunitat que la vida t'està donant, perquè potser aquesta oportunitat només passarà ara i fins, jo què sé, d'aquí uns mesos no tornarà a passar. O sigui, que l'aprofitis ara, per aquesta setmana. Sobretot aquestes persones que heu escollit aquesta opció i que us estan proposant algun tipus de canvi, un viatge, un canvi de lloc, una possible mudança, el que sigui. Però que aquesta energia la pugueu aprofitar al vostre favor. Tenim aquí una carta força interessant que, a veure, si més no, connecta una mica amb aquest nou despasses, perquè sí que és com deixes enrere alguna cosa que ha sigut una mica dolorós i durant la setmana tens moments en els que recordes aquest dolor. És a dir, està clar que no som robots, encara que la societat ho intenti, però no som robots encara, no?
i és com que les emocions afloraran. És a dir, durant aquesta setmana encara estaràs una mica sensible o sentiràs que hi ha situacions que potser pensaves que les tenies com més passades o que les havies superat i que de sobte et ve un record. Val? Per a alguns de vosaltres podria ser alguna d'un event més proper, de fa poc temps, o per a molts de vosaltres podria ser una situació del passat molt passat, perdó, val? O un passat recent o un passat ja una mica llunyà. Bueno, aquesta carta d'aquí m'agradaria fer una mica d'èmfasis en ella. És una carta que et diu que d'alguna manera has après alguna cosa, que aquest aprenentatge et servirà per a molt temps. Val? És a dir, has deixat alguna cosa enrere, t'ha costat una mica, encara estaràs en una situació que estàs com arrastrant, una situació, uns records, algú et pot donar una mica de llàstima, et fa una mica de pena, però l'intenció és que vagis cap endavant. És a dir, aquí no hi ha un bloqueig, aquí no hi ha un caos, aquí no hi ha un problema com a tal, sinó que és un moment de que fas com un borrón y cuenta nueva, ¿vale? Bueno, fico castellanadas, ja aviso, ¿vale? Però bueno, ja m'has entès. Bueno, anem amb les altres cartes. M'agradaria veure amb aquestes... Bueno, no són cartes com a tal, però m'agradaria veure el consell o quin és l'àmbit que hauries de ficar com més atenció, ¿vale? Des d'un punt de vista com més dels 4 elements. Mira, per tu seria, efectivament, l'element de la terra. Val? Aquest element de la terra ens parla de que estàs en un moment en el que has de ficar molt d'ordre, moltíssim d'ordre, a part venim d'un eclipsi en el signe de Verge, hauries de posar molt d'ordre a la teva vida, no? És a dir, sobretot si és en temes de vincles, hauries de deixar enrere vincles que ja no et fan bé. I si és a nivell professional, econòmic, seria també fer com esborrar, no? I començar de nou. Bueno, no sé com es diu en català, borrón y cuenta nueva, m'ho podeu deixar escrit en comentaris. No sé si té una traducció literal, crec que no, però bueno, no sé si hi ha com una frase que signifiqui això, borrón y cuenta nueva en català, m'ho podeu deixar escrit als comentaris. Llavors, el que us deia, aquest element terra ens parla justament de que potser molts de vosaltres us recolzareu, posareu tota la vostra energia en temes de diners, també cuidant molt el vostre cos físic, no? És a dir, el nostre espai físic és el nostre cos, no? Intentar cuidar-ho una mica més per solventar o per equilibrar aquest desequilibri emocional. I ara sí, anem amb les següents cartes, a veure quin missatget ens dona aquest oracle per vosaltres. Per totes les persones que heu escollit l'opció número 1. Jo li dic que és la pedra de l'arc de Sant Martí. Bueno, realment no ho és senzillament perquè té tots els colors i bueno, jo li dic així, però és un nom que jo me l'he tret de la màniga, Vinga, anem a veure què surt per aquí. La carta de la decisió, fixa't quina carta, quins colors més macos, ens estan parlant de que és moment de prendre una decisió important, ¿vale? Fixa't aquí com surt aquest joc que has de fer, no? El moviment concret perquè no et mengin i perquè puguis avançar en aquest moment de la teva vida. Jo crec que les persones que heu escollit aquesta opció esteu en un moment de dir, bueno, o miro per mi o és que si no ningú mai ho farà. D'acord? I sobretot, si us han fet algun tipus de proposta, no digueu que no, ¿vale? No estigueu neguitosos, no estigueu en plan, ai, que és que sortirà malament, és que això no és el que tal, és que jo no em sento bé. Feu una mica l'esforç. Jo crec que fer l'esforç en aquesta situació serà bastant positiu per tots vosaltres. Anem a veure com a recurs important i especial en aquesta lectura quina seria la runa que surt per vosaltres. Tinc aquí les meves runes,
per compartir una d'elles amb tots vosaltres. Recordeu que tant les runes com el tarot en general no ens està dient, diguem, el que has de fer. Són consells. És sempre des d'una mirada una mica més evolutiva. Vinga, una runa per tots vosaltres. Aquesta d'aquí. Mira, si vols, podries fer fins i tot una captura de pantalla. Aquesta runa es diu Otala. Otala és la runa que té a veure amb les herències familiars i amb els vincles familiars. Segurament tu que has escollit aquesta opció estàs en una situació, en una setmana en la que tindràs que encarar o enfocar-te a alliberar o a solucionar algun tema familiar. Temes de la llar també, de les tradicions dintre del vincle familiar. I parlant una mica de la casa, de la llar, podrien ser canvis dins de la casa. Vale? Hi ha una runa que és més per canvis de reformes i tal, però aquest és un canvi com... faig un canvi que em doni com una tranquil·litat a casa. Em dona una tranquil·litat. O potser estàs convivint amb algú que t'està donant problemes, és hora de tindre aquesta conversa amb aquesta persona per posar una mica de seny en la situació, una mica de sentit en tot el que està passant. Vale? Així que, bueno, espero que t'hagi agradat. Si és així, ja saps, dona'm un m'agrada a aquest vídeo i sobretot t'animo a que facis la subscripció al meu canal, aquí a Astrodeva, on tindràs setmanalment sempre una lectura per veure com t'anirà la setmana a tu. Anem a continuar amb les persones que heu escollit la segona opció. Vaig a recollir una miqueta aquestes cartetes per posar una mica d'ordre, aquesta energia de verge, no? Una mica sí. Bueno, anem amb les persones que heu escollit aquesta pedra que sembla una celestina. És un color blau, un blau elèctric. La poso aquí per tindre aquesta referència i que pugueu escoltar la vostra lectura tranquil·lament. Vinga, comencem amb les primeres cartes. Opció número 2, per aquesta setmana del 22 al 28 de setembre de 2025. Recordeu que si voleu una consulta de tarot, us podeu posar en contacte amb mi. Teniu a la descripció la forma en la que em podeu enviar un missatge, un correu electrònic. Vinga, anem per les primeres cartetes. Comencem amb aquesta força radiant. Oh, fixa't quina carta més maca, l'ermità. Bueno, què tenim per aquí? Està clar que vens d'una situació en la que has tingut que, sentir-te o ser més fort que mai, ser més fort o forta que mai. És una situació en la que t'han posat una mica a prova i vens com si t'haguessis pres, jo què sé, 3 cafès. Vale? O sigui, vens amb molta energia, no? De dir, aquí estic i vinc a aprofitar les oportunitats que em dona la vida. De fet, et diria, aprofita-les perquè venen situacions molt ràpides, i que la vida et diu, si no les aprofites ara, les aprofitarà algú altre i tu te les perdràs. O potser, imagina't quan tornarà a vindre aquesta situació. Ara hi ha molta gent, no?, que està comprant-se mòbils. No diré quin mòbil és, però bueno, suposo que tots ja coneixeu a quin mòbil m'estic referint, quin telèfon, i hi ha com una mica de uau, de que s'estan esgotant i tot, no? I és com, bueno, doncs podria ser comprar alguna de molt valor o alguna que tu volies des de fa molt de temps, vale? És a dir, alguna que tu necessitaves, ara per fi et ve. Que no és comprar un mòbil, és un exemple molt tonto que he donat ara, me l'he inventat, vale? És a dir, bueno, no és que no me l'he inventat, o sigui, ho estic veient a la gent, vale? Que està la gent amb el mòbil aquest que no, bueno, que és una passada, vale? Però bueno, que podria ser en qualsevol altra situació. És a dir, que estaves esperant una trucada important, que estaves esperant una oportunitat del tipus que sigui, és com, vale, ara és el moment. Ara les coses es posen una mica més al teu favor, val? De fet, et diria que tota la lectura a nivell general és bastant positiva. Continuem amb aquest ermità. Fixa't quina carta
tan bonica, preciosa. És que són precioses aquestes cartes d'aquest tarot. Mira, aquestes dues cartes t'estan parlant de silenci, de calma, d'estar més cap endins i no tant cap a fora. Estar més per tu. És una situació, una oportunitat en la que podries passar més temps a soles amb tu i viure una soledat escollida, més tranquil·la. Que això no significa que tu no puguis estar en parella o que si tens parella és que has d'estar sol, no. El que significa és només que tu en el teu dia a dia, en aquesta setmana, busquis una estoneta d'estar tranquil, tranquil·la amb les teves coses, les coses que t'agraden i buscar una estona per a aquestes aficions que a tu t'omplen el cor, ni més ni menys. Podria ser que molts de vosaltres estigueu en un moment d'aprendre alguna cosa, d'estudiar alguna cosa pel vostre compte, ¿vale? Per cert, si voleu aprendre la numerologia, que és l'altra eina que jo utilitzo molt a les meves consultes, que sapigueu que el dia 7 d'octubre començo un curs de numerologia online, les classes són en directe total i us podeu apuntar, encara sou a temps. No són uns dies perquè és un grup que serà molt petitet perquè el curs és molt intens i no puc posar massa gent, llavors aprofita per apuntar-te si ho sents, perquè són places molt reduïdes. Ara mateix queden 3 places només. Continuem amb aquesta lectura bastant interessant, bastant positiva a nivell general, no em preocupa massa, al contrari, veig que serà una setmana bastant divertida per tu. Anem a veure la resta de cartes, a veure què ens diuen a nivell de consells i també l'element principal per tu, aquell element en el que t'has de fixar o li has de posar una mica més d'atenció. Anem primer per aquest consell, opció número 2. Tenim aquí la carta de les influències externes, que de vegades aquestes influències venen una mica per fer mal. Fixa't que hi ha una serp, fixa't que és una carta que ens està dient que has d'anar una mica amb compte, que està bé que tinguis tota aquesta energia al teu favor, però tot i així, encara que la tinguis al teu favor, que no et confiïs massa amb certes persones. A mi aquesta paraula em fa molta gràcia perquè, veus que està en anglès i em recorda molt a influencers, no? I això em fa pensar que potser també no et fixis tant en el que fa la gent i que ensenya a les xarxes socials perquè molta d'aquesta informació que surt a les xarxes no és veritat. Són vides una mica d'aquell moment i fins i tot una mica inventades, no són reals. D'acord? Llavors, molt en compte de no comparar-te amb la vida d'altres persones perquè hi ha moltes persones que es posen supertristes o es comparen mogollon i acaben com si diguessin no, és que, clar, la meva vida és molt avorrida al costat de tal, però és que tu no saps com és la vida d'aquesta persona. Només estàs veient com no sé com es diu en català, un escaparate, no? Estàs veient una petita part i que d'aquesta petita part ni tan sols saps si és de veritat. És que no ho saps. No ho saps. Quan surt la carta de la serp a qualsevol tipus de tarot o oracle, sempre ens parla de que anem amb compte, anem amb compte, que tingueu una mica de cuidado amb les situacions i amb les persones que us prometen molt i que potser després no s'arriba a tot el que s'ha promès. Així que aneu amb una mica de compte. Anem a veure amb aquestes cartetes que representen els 4 elements, quin és l'element que et pot servir més durant aquesta setmana. En aquest cas seria l'element foc, que fixa't que surt aquí amb la força. És un element que va molt de la mà d'aquesta carta de la força perquè t'està parlant que és un moment d'agilitzar, de moure, d'agafar les regnes de la teva vida, de tirar cap endavant. O sigui, de tirar cap endavant sense cap tipus de por, d'arriscar una mica més, de ser una mica més atrevida, sempre amb 2 dits, no? De seny, no sé si es diu així, però de dir, amb una mica de cap, no? De fer les coses d'una forma coherent, però dintre d'aquesta coherència arriscar una mica més. Anem ara sí per l'última part, que seria les runes. Quina runa surt per tu i que et serveixi de consell per aquesta setmana. Fixa't bé, mira, si vols pots fer-hi una petita captura de pantalla. Ella és l'Aguth. L'Aguth és la runa de l'aigua, de la intuïció, de les emocions.
també de la sanació i de la connexió amb l'inconscient. És un moment, com t'he dit, fixa't aquí amb aquest ermità preciós i la papissa, que és un moment per estar cap endins, per cuidar-te, per sanar, per fer una mica de neteja, per escoltar també i sentir la teva intuïció, fer cas a la teva intuïció i tenir molt presents les teves emocions. Sobretot donar-li el valor que tenen real a les teves emocions i no desvaloritzar-les, d'acord? Bueno, opció número 2, espero que t'hagi agradat. Si és així, ja saps, dona'm un m'agrada a aquest vídeo i sobretot subscriu-te perquè puguis tindre la resta de vídeos sempre aquí setmanalment i en català. Espero que t'hagi agradat i ara sí, anem amb les persones que heu escollit l'opció número 3, que en aquest cas és una pirita. A mi m'agrada molt la pirita, sempre m'ha agradat perquè és una carta que s'utilitza per atraure l'abundància a la casa, a la llar. De fet, sempre aconsello tindre una pirita en una de les esquines, no sé com es diu en català, les esquines de la casa, ja m'ho direu en comentaris, perquè el que fa és atraure molt l'energia dels diners i de l'abundància en general. Tindre una pirita o la podeu portar també al bolso, no hi hauria cap problema. Vinga, anem a veure quina és l'energia per tu que has escollit aquesta tercera opció del 22 al 28 de setembre de 2025, energia general, sempre des d'una mirada més moderna amb el tarot, més evolutiva, ja ha sortit una carta, més evolutiva i que no condicioni per res de res el teu lliure albir, les teves decisions de vida. Vinga, anem amb les primeres cartetes. M'encantaria que m'escriguis en comentaris com has sentit aquesta lectura. Normalment trec 4 cartes, però com han sortit 2 alhora, la trauré també. Vinga, anem a començar amb aquestes cartetes precioses. Tenim aquí 2 cartes que ens diuen que estàs en un moment de mirar per tu, de començar a veure què és el que funciona i el que no a la teva vida en aquest moment i que potser molts de vosaltres esteu pensant en anar-vos-en del lloc on esteu. És a dir, hi ha persones que potser esteu en un moment de dir vull deixar aquest treball, no em sento bé, o vull deixar el lloc on estic vivint en aquest moment. Potser estàs compartint lloguer amb altres persones on la convivència és molt complicada o potser ja et queda molt malament o per fer el pagament, és a dir, que potser el lloguer t'ha pujat massa i el sou no tant, o que tens una situació que tu dius que has de sortir. És a dir, aquestes 2 cartes, entre d'altres coses, significa que has de sortir d'una situació i que segurament molts de vosaltres ja teniu aquesta decisió al cap des de fa temps. Llavors, aquesta setmana serà una energia com més disponible de marxar d'un lloc on potser no esteu tan bé. Fixa't que la resta de cartes, que són les que ens interessen després d'aquesta situació una mica problemàtica o de preocupació, fixa't que la resta són bastant positives. És a dir, què significa això? Doncs que en aquesta situació que podria ser un problema per tu, una petita preocupació, hi ha un resultat molt positiu. És a dir, que la decisió que tu facis en marxar d'un lloc o deixar alguna persona o allunyar-te de persones o d'amistats que potser ja no són bones per tu és la millor decisió. És a dir, aquí abandono alguna cosa que no era bo per mi, però me'n vaig o començo una etapa en la que jo estaré més feliç, em sentiré millor amb mi mateix o amb mi mateixa. Fixa't que aquestes cartes ens parlen de tornar amb les persones que realment t'estimen, que realment et valoren. També podria ser per altres persones inclús canviar el vincle amb les amistats que tens normalment. Potser les amistats de sempre ja no et compensen, ja no estan, al teu mateix nivell, amb nivell emocional, també màgic, per què no, i nivell de vida. Potser estàs en un moment en el que a tu ja no t'interessen coses que a ells encara els agraden i tu has de fer com un canvi. Aquí hi ha una disposició de que podries fer noves amistats, entre altres coses. Per què dic altres coses? Perquè hi ha aquí una carta que ens parla dels 2 camins i de
fer acords o arribar a acords que podrien ser econòmics, interessants, o fer algun tipus d'associació. Podries estar en un moment que dius vull donar-me d'alta d'autònoma, vull fer alguna cosa per mi, vull treballar per mi, o vull marxar, o vull fer alguna cosa, un canvi de vida important, que quan tu te'n recordis en l'any 2025 diguis sí, va ser aquell any que vaig deixar a tal persona o tal situació, tal treball, o em vaig mudar d'una província a una altra, no? És a dir, que vaig fer un canvi important. Val? Llavors aquestes cartes t'estan parlant d'això i sobretot també et recorden que és molt important que respectis el teu descans, que respectis i que no visquis amb tant d'estrès o amb aquesta situació de que potser estàs fent massa coses alhora, a la vegada. Vale? Ves en compte amb això, perquè podries tindre dies d'anar una mica de bòlit, no? D'anar massa, a una velocitat que potser després el cos et diu ei, cuidado, cuidado per aquí no, perquè tenim un límit. Val? Però que no estic veient cartes d'estrès, són cartes que t'estan dient més que res que descansis i que tu respectis els teus propis límits. Val? Això seria una part molt important d'aquesta tirada. Anem a veure amb aquestes cartetes quin és l'element que d'alguna manera regirà més aquesta setmana, energèticament parlant. Aquesta d'aquí, t'ha sortit l'element terra. L'element terra també ha sortit a les persones que han escollit la primera opció, vale? Amb tu estem en la pirita, que és la tercera opció, i aquesta carta ens parla de que potser ara és moment de fer una mica d'ordre al tema terrenal, temes de la llar, també de cuidar-te físicament, de cuidar-te tu emocionalment també, per suposat. També estaríem parlant de temes de la professió, del teu treball, de com estalvies els diners, en què et gastes els diners també, i sobretot de posar com molt d'ordre a la teva vida. Anem a veure amb aquest oracle, que és preciós, per cert, quin és el missatge, el consell que et donen les cartes per aquesta setmana del 22 al 28 de setembre i que et pugui servir de referència per totes les persones que heu escollit la pirita. Vinga, anem a veure. Consell general. És un dels oracles que a mi més m'agraden, t'ho he de dir. Mira quins colors. Bueno, et demanen prudència, et demanen que vagis amb compte, que no te'n refis de tothom, que no vulguis tindre les coses d'una forma impulsiva, no? Que no diguis, vinga, va, ha de ser ja perquè si no mai més tindrà aquesta oportunitat. No, t'estan dient que vagis amb calma, amb serenitat, que si vols estalviar alguna cosa, doncs que ho facis a poc. És que em vull comprar alguna cosa que no sé què, que m'encanta, que no sé... Vale, sí, està molt bé que et vulguis comprar alguna cosa, però mira bé totes les opcions possibles, perquè podria ser que paguessis més per alguna cosa que vols molt, no? I ara que estan tots els temes dels mòbils que han sortit nous, doncs que et compris un i després diguis no, m'havia de comprar l'altre que era més barat, no? El que sigui, doncs ves en compte, ja t'ho dic, ves en compte amb aquestes cosetes, vale? Anem a veure quina és la runa que surt per tu. Com veus, és una lectura bastant completa, espero que t'agradi. Si és així, ja saps, regalen un gran m'agrada aquest vídeo i sobretot t'animo a que et subscriguis perquè sempre t'arribi l'avís de nou vídeo setmanal aquí a Astrodeva Tarot en català. Mira, la runa que t'ha sortit és Issa, que justament té molta connexió amb aquesta carta, no? Perquè és una carta d'alerta, és una runa d'alerta. Les dues són dos missatges d'alerta, de que vagis amb una mica de precaució. Quan surt l'Issa, és una runa que t'està dient que no te'n refis del tot del que et diuen. De fet, et dic una cosa, no te'n refis de mi, si no vols, és a dir, no te'n refis de tot el que jo t'estic dient, sinó que tu deixa't portar per la teva intuïció. La teva intuïció et dirà si aquesta lectura realment és per tu, si jo estic connectada amb tu d'alguna manera energèticament que aquesta energia tingui un sentit per tu. És a dir, això és una cosa que la teva intuïció t'ho dirà. I això ho has d'aplicar amb tothom. És a dir, allà on sentis que l'energia no està massa bé, cuidado. I cuidado amb temes d'impulsivitat, ¿vale?
cuidado amb l'impulsivitat o prendre decisions massa apresurades sense valorar altres opcions. Bueno, doncs espero que us hagi agradat, sobretot a tu, Pirita. Espero que t'hagi agradat aquesta lectura. T'animo que et subscriguis al meu canal. També tinc un canal principal en castellà que es diu Mensajes del Faro del Universo, on també t'animo a que vagis i facis un cop d'ull. Bueno, també és una altra via, ¿vale? Bueno, estaré molt pendent dels vostres comentaris i si voleu comentar-me, mira, Eva, això que has dit aquesta expressió en català no és, o no existeix, o no és exactament, jo, tot el que em dieu d'ajudar-me a parlar millor el català, doncs sou benvinguts i benvingudes perquè jo estic aprenent, sempre he parlat català, però no en el meu dia a dia, i el que vull és tornar com a recuperar-ho i parlar-ho el millor possible per estar a un nivell més acceptable i sobretot m'agradaria que valoréssiu el meu esforç en aquest sentit. O sigui que res, ja no m'enrotllo més, us envio una forta abraçada i recordeu que si necessiteu una lectura de tarot i oracles, tant en català com en castellà, us podeu posar en contacte amb mi. A la descripció del vídeo surt la forma de contacte. Moltíssimes gràcies i fins aviat. Adeu, adeu!